Molt bé. Doncs molt bona tarda des de l'IDP ICE. Doncs inaugurem aquestes conferències en línia, val? Amb la primera de les fortaleses per millorar i per poder aportar en el treball en equip. Us presento a la Carme Vendrell. Ella és llicenciada en Filosofia i Lletres de la secció d'Història. Ha estat docent de secundària tota la seva vida professional i tutora. Llavors també és mediadora. Ha impulsat el programa de mediació en instituts i en formació permanent, juntament amb altres companyes. És col·laboradora nostra a l'IDP ICE des de l'any 2000, amb altres persones que configuren el grup de recerca d'acció tutorial, el GRAT. I actualment és la coordinadora i el focus d'atenció, a més d'aquests temes, estarien al voltant de les humanitats, els conflictes, el benestar emocional, la PNL, el coaching i d'altres temes. També us vull presentar l'Alfred Sánchez, que és company a l'IDP ICE, i que ella, entre tots dos, intentaré ajudar en el que faci falta a la Carme a nivell així com és logístic, i ell portarà el tema del debat, de les preguntes. Aquesta conferència està gravada, la estem gravant. Les persones que no vulguin aparèixer a la seva imatge poden tancar la càmera, però en principi l'ideal seria veure tothom per poder interaccionar. Quan estigui penjada, suposo que es penjarà en format orador, és a dir, que sortirà la Carme. Doncs es penjarà en un canal YouTube de la secció i ja us farem arribar l'enllaç quan estigui penjada. A la conferència us farem arribar l'enllaç per si la voleu tornar a sentir, o altres persones que s'han apuntat i que ja ens han avisat que els havia sortit algun inconvenient d'última hora i que no podrien i que també la voldrien veure. Llavors, si teniu alguna pregunta, si voleu l'aneu afegint en el xat i nosaltres podem anar recollint-les, i si no, al llarg de... quan la Carme consideri que vosaltres interaccioneu amb ella, doncs ja us ho anirà mostrant. D'acord? Doncs moltes gràcies a tots per haver vingut i, Carme, quan vulguis, un plaer tenir-te i sentir-te. Moltes gràcies. A veure, jo estic veient una cosa estranya a la pantalla, no sé què de fer. Feu clic a obrir Zoom Meetings al quadre de diàleg mostrat al seu navegador. Feu clic a l'iniciar reunió a continuació. A fer clic a iniciar reunió, accepteu els temes de servei, reunió. No sé què m'està demanant el Zoom ara. La pantalla de compartir, Alfred, tu la tens activada? Begoña em sembla que està presentant alguna cosa, si es deixa de presentar. Jo tinc aquí una pantalla que m'està dient feu clic a obrir Zoom Meetings, el quadre de diàleg mostrat al seu navegador. Si no ve un quadre de diàleg, feu clic a iniciar reunió. Sí, opcions. Bé, ara ho traiem. Perfecte. Vale. Gràcies, Alfred. Comencem amb els problemes de la tecnologia moderna. Perdoneu, és que estava fent proves. Perdoneu, és que estava aquí clicant. Ja està, paro. Bueno, jo m'he espantat una mica perquè dic ara ja no veig més coses que això. Bueno, doncs em dic Carme Vendrell. Gràcies, Marc, per la teva presentació.
Efectivament, soc la coordinadora del grup de recerca d'acció tutorial que està a l'ISA de la Universitat de Barcelona, i el primer que vull fer és donar les gràcies a totes les companyes del grup, a la Cristina Montañés, a la Mònica Maicas, a la Noé Calero, que han fet possible que estem aquí presentant aquest projecte que espero sigui del vostre interès. El projecte aquest que us presento avui és un projecte basat en un projecte anterior que teníem en el nostre grup. Era un projecte dirigit als alumnes amb la intenció d'augmentar l'autoestima dels adolescents. Vam estar impartint al nostre grup aquest projecte durant 4 cursos a les escoles d'estiu i vam veure que al professorat li interessava molt el tema de pujar l'autoestima dels alumnes, però també li interessava molt el tema de pujar la seva pròpia autoestima. De fet, nosaltres el projecte el fèiem amb el professorat per tal que ell el fessin després amb els alumnes. Per tant, vam veure que el tema de les fortaleses, que les fortaleses les fèiem servir nosaltres com a motiu d'augment de l'autoestima, doncs al professorat l'era molt interessant, també per ells mateixos. Vam impartir aquest projecte també a un grup de treball i aquest grup de treball ens va fer una avaluació molt i molt positiva. Concretament, una de les coses que ens van dir és que saber quines són les nostres fortaleses individuals ens ha portat a saber que com a grup ric en fortaleses, som un grup ric en fortaleses i això ens ha ajudat a valorar els nostres companys diferents a nosaltres i a saber què pot aportar cadascú d'únic al nostre grup. Bé, aquesta valoració ens va fer pensar que efectivament el nostre projecte era molt útil per la cohesió de grup, per tal que el grup treballés millor. De fet, vam pensar que una orquestra no pot tocar una peça correctament si no se sap qui és el so que fa cada instrument. I això són les fortaleses. El millor so que podem fer cadascú de nosaltres són les nostres fortaleses. Bé, què són les fortaleses? Les fortaleses, permeteu un momentet, vaig a agafar el meu mòbil que m'està distraent. Les fortaleses són un constructe que va fer el Martin Seligman. I Martin Seligman és el pare de la psicologia positiva. Martin Seligman va ser el president de l'Associació de Psiquiatres d'Amèrica a partir de l'any 1998. I a començaments de segle, del nostre segle XXI, Seligman va decidir canviar la seva òptica de la psicologia. Ell havia estat una persona molt interessada en els temes de depressió, molt interessat, com tots els psicòlegs, en com poder pal·liar els efectes de les malalties mentals i va decidir donar un gir. Va decidir que en comptes d'interessar-se fonamentalment en com pal·liar els efectes de les malalties, el que faria seria interessar-se en com preveure les malalties mentals, en com reforçar els estris que cadascú de nosaltres té per tal de no caure en una malaltia mental. Va iniciar d'aquesta forma el que coneixem ara com la psicologia positiva. De fet, el 2002 va publicar L'autèntica felicitat i ens va parlar de les fortaleses. Què són les fortaleses? Quins són aquests punts forts que ens permeten preveure una malaltia mental o lluitar en qualsevol moment en contra d'un impediment que ens faci trontollar? Per saber quines són les fortaleses, Martin Seligman i Christian Peterson, el seu col·laborador, van estar investigant, van estar treballant filosofia,
filosofies occidentals, orientals, van estar treballant religió, tots tipus de religió, i van estar intentant, i ho van aconseguir, extreure quins són les característiques que totes les religions i les filosofies enalteixen com a característiques que fan que l'ésser humà sigui un ésser complet, un ésser fort i pugui enfrontar-se en qualsevol problema. Aquestes característiques les van agrupar en 6. Ells van dir que eren 6 virtuts. D'aquestes 6 virtuts depenen 24 fortaleses, agrupades de forma diversa entorn a cadascuna de les virtuts. Molt bé, i quines són aquestes virtuts? Per començar, us he de dir que el terme de virtut potser ens porta una mica cap a la religió, però no té què veure amb la religió. De fet, a mi m'agrada parlar de les virtuts com si fossin, què ho són? Competències. Són competències per a la vida. Els autors distingeixen 6 virtuts: la saviesa, el coratge, la humanitat, la moderació, saviesa, coratge, moderació, justícia, transcendència. Cadascuna d'aquestes virtuts és una competència per a la vida que aglutina entorn seu un grup de fortaleses. Us diré quines són les virtuts. De les fortaleses ja parlarem després. La virtut de la saviesa és la competència de conèixer el món que ens envolta. Competència, evidentment, necessària per poder desenvolupar-nos en aquest món. Conèixer el món que ens envolta, conèixer el món a través de la curiositat, de la creativitat, de més fortaleses. La virtut següent, la número 2, la virtut del coratge, és la competència d'enfrontar-nos al món que ens envolta. Us podeu imaginar que dins d'aquesta virtut del coratge n'hi ha fortaleses com ara la valentia o com ara la vitalitat. Bé, la tercera virtut és la virtut de la humanitat. La virtut de la humanitat és en realitat la competència per tractar a les persones del nostre nucli més proper. És la competència de sentir afecte, de saber entendre els altres. És una competència afectiva. Molt bé. La següent virtut és la virtut de la justícia. La virtut de la justícia no és una altra cosa que la competència de treballar amb un grup per tal d'assolir un objectiu. És a dir, aquesta virtut estaria totalment dins del tema que estem tractant avui, perquè aquesta virtut és un conjunt de 3 fortaleses fonamentals per tal de poder desenvolupar-se amb un grup amb el qual perseguim un objectiu, amb un grup de treball. La següent virtut seria la virtut de la moderació. Aquesta virtut també té altres noms, com són la virtut de l'harmonia o la virtut de la unitat. Què és la virtut de la moderació? En realitat, la virtut de la moderació és la competència que ens permet estar en pau amb nosaltres mateixos i en pau amb el món que ens envolta. Aquí, per posar-vos un exemple, per si un cas això queda massa abstracte, us diria que dins de la moderació tenim fortaleses com ara la prudència. Però recordeu que la moderació també té d'altres noms com ara virtut de l'harmonia, virtut de la unitat. En el fons, és la competència de saber que tots som una unitat
És una competència ecològica. Jo en harmonia amb mi mateix i jo en harmonia amb els que m'envolten. Molt bé. Si passem a la següent virtut, estaríem ja en la virtut de la transcendència. I la virtut de la transcendència és la competència per a transcendir, per anar més enllà d'allò que els nostres sentits poden percebre. És a dir, anar més enllà. Dins d'aquesta virtut n'hi ha fortaleses, com ara podria ser l'esperança, com podria ser el sentit de l'humor. És difícil en un primer moment entendre per què una fortalesa com el sentit de l'humor està dins de la transcendència, però us puc ben assegurar que té el seu sentit. Bé, aquestes són les 6 virtuts. I aquestes 6 virtuts, probablement, encara que les explico en termes de competència i que tots podem entendre avui en dia el que és una competència, us queden una mica en el nivell cognitiu i us agradaria saber més sobre elles. Bé, us diré que les fortaleses les tenim totes. Tenim totes les virtuts, cadascú de nosaltres tenim totes les fortaleses. El que sí que està clar és que hem nascut amb algunes fortaleses més marcades que les altres. Normalment es distingeixen 5 fortaleses estrella. Us he de dir que aquestes fortaleses van canviant al llarg de la vida, van evolucionant, sempre es mantenen aquelles amb les que hem nascut, però en un moment de la vida ens poden fer falta unes d'aquestes fortaleses més que les altres. I si ens fa falta alguna que no tenim molt desenvolupada, evidentment la podem desenvolupar. Malgrat això, hem nascut amb unes fortaleses molt més marcades que les altres. Aquestes fortaleses les hem fet servir al llarg de tota la vida. Per tant, cadascú de nosaltres les coneix. I això justifica el que farem després, que ja us explicaré què és. De moment, voldria dir-vos que el Martin Seligman va arribar a la conclusió de que posar en pràctica les fortaleses personals és el que li dona felicitat a l'ésser humà. Ell va començar parlant, en el 2002, de l'autèntica felicitat, la felicitat que un pot sentir quan està posant en pràctica les seves fortaleses. En el 2010 va reformular la seva teoria i va començar a parlar de la teoria del benestar. Sempre manté la idea de que exercir les fortaleses ens dona felicitat. Molt bé, però quines són les fortaleses que tenim cadascú de nosaltres? Jo ara no us puc explicar quines són les 24 fortaleses. Ja us he explicat les 6 competències bàsiques entorn a les quals s'agrupen les fortaleses. I el que sí que puc fer ara és ajudar-vos a vosaltres a conèixer alguna de les vostres fortaleses per tal que tinguem un exemple d'això del que estem parlant. Ho farem ara de seguida. Abans voldria dir-vos que aquest serà l'eix fonamental de la nostra feina dins del projecte que hem concebut. El trobar les pròpies fortaleses serà l'eix fonamental d'aquest projecte. Un cop sapiguem cadascú dels que fem el projecte, dels que feu el projecte, quines són les fortaleses personals més importants, el que veurem serà com es poden aplicar aquestes fortaleses a la feina, a la pràctica del dia a dia. Un cop sabrem les fortaleses de cada persona, veurem quines són les fortaleses del grup de treball en el que estem. I un cop sabrem el conjunt de fortaleses amb el qual podem comptar, podrem saber
com fer-les servir, com fer que facin el millor so possible aquests instruments dins del grup de treball per tal d'obtenir els resultats més interessants. Bé, això si posem en pràctica el curs, si us voleu preguntar, si és interessant. De moment continuem amb allò que us estava dient abans. Com podem saber quines són les fortaleses que cadascú de nosaltres té? Fem memòria. És molt fàcil. Tots hem viscut les nostres fortaleses al llarg de la nostra vida i tots podem recordar alguna. Aquestes fortaleses apareixen en un moment en el qual estàs duent a terme una activitat, un moment en el qual estàs fent alguna cosa. Us proposo el següent. Jo us puc guiar en un exercici de memòria retrospectiva per tal de trobar moments d'activitat a la vostra vida en els quals heu fet servir alguna fortalesa. Si vosaltres recordeu algun d'aquests moments i després voleu que comentem el que ha aparegut en la memòria única de cadascú de vosaltres, podrem anar tenint exemples de fortaleses. Us proposo, per tant, que fem aquest exercici de memòria en aquest moment. Esteu d'acord? Sí? Bé. Estic molt agraïda perquè estic veient això, però n'hi ha moltes persones a les quals no veig en absolut. Jo us demanaria que poséssiu la càmera, perquè si no us veig, no us puc guiar. Jo necessito saber. Vale, m'encanta que estic començant a veure persones. Bé, sí. Me falten encara, I us dic que apareixeu perquè és que si no, no us podré guiar perquè jo us suggeriré una sèrie de coses, però he de saber si esteu totes guapíssimes, ja us veig. Perfecte. Molt bé, fantàstic. Vale. Jo us puc guiar, però n'hi haurà un moment que us hauré de preguntar sí, és això, i si no veig, si em digueu no puc seguir. Perquè, clar, el que farem ara serà un exercici de recerca en la vostra memòria individual en funció dels vostres records, en funció del que cadascú de vosaltres té a la seva ment. Llavors jo, evidentment, no puc entrar ni vull a la vostra ment, però sí he de saber una miqueta per on aneu, perquè si no, no puc jo tampoc guiar l'exercici. A veure, segueixo sense veure a persones, no podré fer-ho ben bé, però bueno, el Toni ha desaparegut. Vale. Bueno, fem l'exercici del que us parlava, què us sembla? Comencem? N'hi ha persones que no apareixen, jo no sé, potser no estan interessades o potser no sé. Bueno, hi ha alguna persona que ha escrit al xat que està a l'autobús i no pot. Ah, pobreta, no, sí, aquesta no podrà fer això. Perquè us he de dir que si el que hem de fer és buscar en la nostra memòria individual, el que hem de fer és buscar en la nostra ment, en el nostre interior. I per fer això, el primer és tancar finestres dels sentits a l'exterior i estar ben relaxats. Llavors, si em permeteu, doncs començo ja amb una senzilla relaxació de les que podem fer en qualsevol moment, inclús abans d'un partit de futbol. I després començaré a guiar-vos per la vostra memòria, buscant la fortalesa amagada, però existent, ja ho veureu. Molt bé, doncs per començar el que podem fer és seure còmodament a la cadira a la que estem i, si us sembla bé, farem un repàs per tot el cos per tal de no sentir tensió i
deixar-lo ben tranquil·let, perquè després li demanarem a la nostra ment el record que ens interessa. Llavors, us suggereixo que fixeu la vostra atenció mental, no cal que mireu els vostres peus i sentiu com estan a terra i sentiu si teniu alguna tensió. Si teniu alguna tensió, la deixeu anar. Molt bé. I podem pujar la nostra atenció per la cama dreta, arribar al genoll, seguir pujant l'atenció fins a l'isquió dret, depositat en la cadira, i anem deixant anar qualsevol tensió que trobem. I baixem la nostra atenció al peu esquerre, pugem per la cama esquerra, el genoll, molt bé, arribem a l'isquió, molt bé, notem la sensació de la cadira, molt bé. I deixem anar qualsevol tensió. I ara pugem la nostra atenció per la columna vertebral, poc a poc, notant qualsevol tensió i deixant-la anar. I podem pujar per les nostres vèrtebres lumbars, dorsals, cervicals, molt bé. Arribem a les espatlles, molt bé. Espatlla esquerra, baixem la tensió per al braç, molt bé, el braç esquerre, el colze, canyell, la mà esquerra. Molt bé, i sentim que no tenim cap tensió en el braç esquerre. Pugem l'atenció a l'espatlla dreta, baixem per al braç dret, el colze dret, arribem al canyell, la mà dreta, molt bé. Podem respirar amb tota tranquil·litat. Estem a casa nostra, segurs i relaxant el nostre cos amb tota tranquil·litat. I podem pujar l'atenció a la nuca, tantes vegades amb dolors de tensió, si cal, movem una mica. Fora tensió. I pugem la nostra atenció al cuir cabellut. Fins i tot aquí pot haver tensió. Deixem anar, baixem el front, deixem anar, baixem a la boca, la mandíbula, deixem anar, fins i tot la llengua. Podem fins i tot obrir una miqueta la boca. I ara, amb el nostre cos sense tensió, podem respirar i li podem demanar a la nostra ment que ens presenti un moment de la nostra vida en el qual estàvem fent alguna cosa que ens feia feliços. Deixem que la nostra ment ens presenti un moment en el qual no importa el que fèiem, tot està bé. Era un moment en el qual passava el temps volant. Ni teníem consciència del temps. I que fàcil era fer allò. Com m'estava divertint, com m'estava absorbint el que feia. I no hem de buscar, hem de deixar que la ment ens ho presenti. I quan ho tingueu, sisplau, aixequeu el braç.
Molt bé. Molt bé. Un moment en el qual estic fent allò que em dóna felicitat. Molt bé. Ho tens, Leonor? Perfecte. És que no us veig a tots. Molt bé. Doncs ara que tenim aquest moment, us prego que tanqueu un altre cop els ulls perquè us demanaré que entreu en aquest moment. És important que entreu. Entreu en aquest moment i veieu el que estàveu veient en aquell moment. El que teníeu al vostre entorn. I que bé, és que no tenim consciència del temps. Estàvem immersos totalment en allò i ens sentíem ple d'energia. Podem sentir el que sentíem en aquell moment. Potser eren veus al voltant, potser era el soroll de la brisa, potser era el rumor del mar, potser eren paraules, potser era música i potser només hi havia silenci. Molt bé, molt bé. I podem sentir en el nostre cos la mateixa sensació de felicitat que estàvem sentint en aquell moment. Aquest sóc jo. Aquesta sóc jo. Vull aprendre més d'això. Això és el meu, sigui el que sigui. I respiro aquesta sensació de plenitud. Molt bé. I a poc, quan vulgueu, podeu anar sentint el contacte de les robes en la vostra pell, el contacte de la cadira, i podeu anar tornant a poc a l'aquí i a l'ara. I podeu obrir els ulls, clar, per exemple, ara. I estareu pensant, i això? Això és una fortalesa? Doncs us ben asseguro que sí. I ho veurem de seguida. Quina és la fortalesa? La fortalesa és aquella que està darrere de l'activitat que us dona felicitat. La fortalesa és aquella que està darrere de l'activitat a la que esteu tan absorts que el temps passa volant. Però és que aquesta activitat era una tonteria. Mai és una tonteria. I sempre està la fortalesa darrere. Si voleu, podem esbrinar quines són les fortaleses que han estat darrere d'aquesta activitat que a vosaltres us ha fet feliç. Algú ens vol explicar què és el que ha vist? Vinga, ànim, va, ànim, que no serà tan terrible, va, Leonor, que estic veient que estàs somrient. Va. Ens vols explicar què has estat veient, què has estat fent? No et sento, has d'activar el micro. No, ara sí. Ara? Perfecte, molt bé. Ara, sí senyora. No, jo estava, llegint, resumint, estudiant, aprenent més. Estaves aprenent més. I t'estava passant el temps i t'ho estaves passant bé aprenent, mare de Déu. Tant de bo els nostres alumnes diguessin el mateix. Ai, quina fortalesa està darrere? La virtut que està darrere de totes les que us he dit,
està claríssim que és la virtut de la saviesa. Aquesta fortalesa t'aportarà a la saviesa. Llavors, quina fortalesa era el desig d'aprendre? Desig d'aprendre noves habilitats, és una fortalesa que estaves exercint en aquest moment. Probablement estaves exercint també la fortalesa de la curiositat. Què n'hi ha darrere? Més, vull saber més. Val. Probablement estaves exercint també la fortalesa de l'obertura mental. Segur que allò, t'ho pregunto, allò sobre el que estaves llegint és un tema sobre el que ja havies llegit abans? No, No, era nou. sí. Era curiositat. No era una altra possibilitat d'una cosa que ja sabies. No, era relacionat amb la feina, però bueno, per aprendre més i anar més enllà. Molt bé. Evidentment, aquestes fortaleses que estaves exercint t'aportaran a la fortalesa de la saviesa pròpiament dita. La saviesa és una virtut, però també és una de les fortaleses que composen la virtut de la saviesa. Llavors, aquesta fortalesa de la saviesa és la capacitat de veure la realitat en diferents punts de vista, de veure la realitat en diferents perspectives. Això que tu estaves estudiant et dona una perspectiva nova per la teva feina, oi que sí? Molt bé, doncs unes quantes fortaleses estaves exercint, eh? Per això te passava el temps volant. I això que qualsevol diria, però estudiant t'ho pots passar bé? Doncs sí, el Csikszentmihalyi, que és el que va estudiar el flux, el flow, el fluir, i que va estar en col·laboració també amb el Martin Seligman, va comprovar empíricament que moltes vegades quan se sent aquesta sensació de felicitat, perquè aquesta felicitat, ostres, aquest soc jo, estic fent això, m'agrada. Quan se sent aquesta sensació de felicitat, moltes vegades és a la feina. I això, jo me'n recordo quan ho vaig llegir, a començaments del segle, perquè això ja és antic, vaig pensar, sí que a la feina també ens ho passem bé? Doncs resulta que sí, que a la feina moltes vegades estem exercint les nostres fortaleses. Sí. Moltes gràcies, Leonor. Ha quedat clar A tu. la virtut i les fortaleses? Ha quedat clar? Sí. Perfecte. Molt bé, algú més? Hola. Vinga, hola, què tal? Com estàs, Begoña? Hola, què tal? Jo la imatge que tenia és en el part, quan va néixer ma filla. M'ha vingut la sala de part i quan li vaig veure la cara. Ostres. És aquesta. O sigui, quan me la van apropar i la vaig saludar per primera vegada. Ostres. Llavors, jo ara mirant això, suposo que tinc, mirava a veure els apunts, la de la humanitat... La virtut de la humanitat, sí senyora. La de la moderació, la de la transcendència, no sé, la primera, la de la saviesa, suposo que també. I no sé, suposo que una mica totes, suposo, perquè és el naixement de la vida. Ostres, el naixement de la vida. Clar, tu que vas sentir, podries... Evidentment és tot el que estàs dient, tens tota la raó. Si vols que concretem una miqueta més, fes memòria del que vas sentir en aquell moment. No vaig poder parlar. O sigui, només li mirava la cara. Però en aquell moment no podia parlar. Me'n recordo que la llevadora me la va apropar i diu, fes-li un petó. Dic, sí, perquè va ser un moment que no vaig saber què fer. Em vaig quedar mirant-la i ja està. I res més. Va ser una cesària, llavors, clar, va sortir molt maca i tal, però va ser mirar-li a la cara. I llavors me la va apropar, fes-li un petó, dic, sí, un moment. Però no vaig saber què fer, ni dir-li res. Tot estava en silenci i només sentíem les olors. Les olors que... Allà. Ja està, res més. Que interessant el que estàs dient. Mira, pel que m'estàs explicant, evidentment està involucrada la humanitat. Dins de la virtut de la humanitat n'hi ha una fortalesa, que és la fortalesa
d'estimar i ser estimat. Jo suposo que aquesta fortalesa et va sortir en aquest moment. Però m'estàs dient que no vas pensar en donar-li un petó, en fer-li un petó. T'ho van dir, fes-li un petó. Sí, estava com... Probablement la primera fortalesa que et va venir en aquell moment és la de la transcendència. N'hi ha dins, perdó, la virtut és la transcendència. Dins de la virtut de la transcendència n'hi ha una fortalesa que és la de valorar la bellesa i l'excel·lència. I pel que m'has dit, en aquell moment estaves valorant la bellesa d'allò que havies creat. Oi que sí? És que no sabia què fer, realment, eh? Em vaig Te vas quedar... quedar? Sí. Te vas quedar? Sí. Te vas quedar? Sí. La transcendència et va... No vaig saber actuar. Jo, a veure, perquè ho expliquen companyes, amigues i tal, el primer, ai, és que me la van posar a sobre i de seguida. Jo és que no vaig poder fer res, em vaig quedar paralitzada. Només que la mirava. Recordo de mirar-la a la cara. I no em movia. No vaig poder fer res, ni dir-li res. Simplement mirar. Jo interpreto que en aquell moment la fortalesa que tu tenies era la fortalesa de la transcendència, la virtut de la transcendència i la fortalesa de valorar la bellesa i l'excel·lència. I potser una altra fortalesa dintre de la virtut de la transcendència era la que tenies amb tu. Potser era la fortalesa de la gratitud. No ho sé pas, eh? En aquell moment, quan vas veure allò tan perfecte i preciós que tu havies creat, et vas quedar tan paralitzada perquè vas veure que transcendia tot allò que tu podies. És com si no hi hagués ningú més. Com si no hi hagués ningú més. Ens haguessin quedat les dues allà mirant-se. I en aquell moment ella tenia els ulls tancats, però no hi havia ningú més. No me'n recordo de les cares de les altres persones. Ni temps ni espai. No, res. Transcendència. Més enllà. És això. Gràcies, Begoña, moltes gràcies. De res. T'ha ressonat, oi, el que hem parlat? Ui, molt, moltíssim. Me n'alegro. Algun altre vol explicar alguna de les seves experiències? Potser algun element masculí, que segur que l'ha tingut diferent? El Josep, que estava sortint ara a la càmera, ja no hi és. Josep, tu has pogut... Josep Ainaut, hola. Has pogut veure alguna cosa? Ens vols explicar la teva experiència? Crec que no. No la vol explicar. Bé, doncs a veure, algun altre vol explicar la seva experiència? Si voleu ho explico jo. Si vols ho explico jo, Carmen. Vale. Sí? Vale, jo m'he vist de seguida. M'ha vingut superràpid, eh? El flow meu és quan ballo, ballant. I no hi ha un altre flow com aquest. O sigui, jo ballo i soc jo. A veure. Home, a veure, ballant ets tu. Sí. A veure, no t'ho creuràs, però ballar té que veure amb la transcendència, també. Ballar té que veure amb valorar l'excel·lència del que està fent el teu cos en aquell moment. Sentir aquesta excel·lència, no? Sentir aquesta bellesa, perquè tu saps que estàs movent-te amb harmonia, amb la música. Estàs fent alguna cosa bella i excel·lent. Després, més coses. Bueno, sí, estic d'acord, però... Vitalitat, és que més fortaleses. Quan estàs ballant, estàs exercint la fortalesa de la vitalitat. La vitalitat és una fortalesa que està dins de la virtut del coratge. Quan estàs ballant, estàs movent-te i estàs envaint l'espai que tens al voltant teu. Estàs fent un exercici de vitalitat i potser fins i tot de valentia i tot. I un exercici de transcendència. Bueno, i després també és el compartir, no? El que a mi em fa, o sigui, està molt a gust, per dir d'una manera,
és quan és a nivell també grupal, no? És aquest poder compartir, poder... No sé, quan parles d'aquest objectiu en comú, per mi també és, no sé, T'agraeixo, no, és la teva experiència, t'agraeixo que m'ho diguis, perquè per un altre potser no és tan important el compartir, però per tu sí que ho és, la qual cosa vol dir que estàs exercint la fortalesa aquella que hem dit abans que podria ser, que es diu fortalesa de la justícia, que és la fortalesa en realitat de saber, de poder treballar en equip. És a dir, la fortalesa de poder assumir els objectius del grup. Quan tu estàs ballant, estàs en funció, si ho fas en grup, que ara m'ho has aclarit, estàs en funció també del que fan els altres. És un moment en el que probablement s'està transcendint, a més, allò que tenim més proper, perquè diuen que és el sistema límbic, ara diuen els neuròlegs que és el sistema límbic el que fa desaparèixer les divisions entre les persones, entre els membres del grup. Total, que seria una altra virtut, la teva també, la virtut de la justícia i la fortalesa del treball en equip. Molt bé, molt interessant. Sí, sí que ho és, oi que sí? Molt bé, doncs moltíssimes gràcies a tu. Moltíssimes gràcies a tu. Bueno, ens queden ara 8 minuts per arribar a l'hora tope. Si algú vol compartir la seva experiència, doncs treurem més fortaleses. I si no, doncs us demanaria que, no sé, que em pregunteu coses que no quedin clares, dubtes que tingueu. Sembla que la Neus vol preguntar, no? Sí, Neus, digues. Jo volia comentar que a mi m'ha vingut un instant en el que estic en bicicleta per la muntanya i estic a dalt observant tot el paisatge. I a més, em sento especialment amb gaudi perquè he arribat jo sense que ningú m'ajudi i a més estic agraïda de poder veure tot allò. I ara, perdoneu, he de contestar el telèfon que està sonant. Un moment. Doncs jo aprofito per dir-vos, després que analitzarem aquesta fortalesa, aprofito per dir-vos que el treball que farem de cara a aprofitar les nostres fortaleses per a un grup de treball, com veieu, ha de ser un treball primer d'identificar aquestes fortaleses, però després d'adaptar les fortaleses al treball que tenim cada dia, el treball de dia a dia, a la cosa concreta que ens ocupa. Perquè una cosa és saber la fortalesa i una altra cosa és saber com la puc aplicar concretament en la meva feina en aquest moment i en el grup concret en el que em trobo. És a dir, que haurem de posar peus a terra, si en algun moment fem el treball de grup per tal d'aprofitar les fortaleses de cadascú de nosaltres per aconseguir un treball de grup més objectiu i més eficaç. I, bueno, a veure, ja has tornat, que bé, Neus, vinga. Bueno, jo no sé, què és això que m'has dit? Estaves al cim d'una muntanya, que havies arribat amb la teva bicicleta, oi que sí? Sí, exactament. Torna'm a dir que t'has sentit com, perquè aquí està la clau, que cada sentiment és com la huella dactilar, aquí cadascú processa. Sobretot agraïda d'haver pogut arribar i d'estar gaudint allò quan hi ha tanta gent sentada al sofà. Llavors em sento especialment privilegiada de poder estar en un entorn així. Doncs has estat exercint la virtut de la transcendència i la fortalesa que està dins de la transcendència de l'agraïment. L'agraïment és una fortalesa. L'agraïment és una fortalesa, és una cosa que tu ens estàs il·lustrant ara, que dona felicitat, perquè tu te vas sentir feliç. Quan vas arribar i quan vas sentir l'agraïment de ostres, he arribat i els altres estan asseguts al sofà. Doncs bé, l'agraïment és una fortalesa de la transcendència. Però és que, a més, no només estaves agraïda, sinó que, a més, estaves valorant la bellesa que tenies al voltant. És una altra fortalesa de la virtut de la transcendència. La valoració de la bellesa i l'excel·lència que ens ha sortit abans ja també. Us en recordeu? Quan estàvem parlant d'aquell naixement preciós. I, bueno, doncs... Se'ns acumulen les preguntes, Carme. Hi ha l'Anabel, que fa estona que ha aixecat la mà i que volia participar.
Endavant, Anabel. Hola, jo era la de l'autobús. Ara ja he baixat. Molt bé. Benvinguda, ben arribada. Sí, però ho he pogut fer, Ah, que bé, me n'alegro. Sí, sí. Doncs jo, mira, jo m'he vist al mig del mar, nedant, Sí? amb les ulleres, observant molts peixos i ficant-me dintre dels bancs de peixos. Ostres. Abans feia busseig, però ara últimament, no sé, cada vegada que veig el mar m'he de ficar i d'intentar anar a buscar els peixos i observar la bellesa, que jo també crec que és la transcendència, no? És més del que hem parlat fins ara. Sí, és observar la bellesa i pel que m'estàs dient, probablement també la curiositat, que és una fortalesa de la virtut de la saviesa. Tens curiositat per veure aquests peixos, segurament ja comences a distingir un dels altres. Sí, això sí, però també jo crec que és el fet de pensar en la meva respiració, és en l'únic lloc on puc prendre consciència de mi mateixa. Perquè he de pensar, no sé, anar de poc a poc, escoltar, mirar, respirar, ara quan puc aguantar, no sé. Consciència de tu mateixa, això podria tenir a veure també amb la vitalitat, perquè ets consciència de la teva vida, de la vida que tens en el teu cos. Això és el mindfulness, això se'ns escapa de les fortaleses, això és la consciència d'un mateix, que és fonamental, dona felicitat, evidentment. Sí, senyora, i és transcendència, perquè transcendeixes el que cognitivament pots percebre. Molt bé, gràcies. De res. Sí, gràcies, Carme. De res. La Cris també havia aixecat la mà, si vols participar. Sí, jo us vull comentar que, perquè veieu, no? La imatge que li ha vingut a la Neus és una imatge molt semblant a la que m'ha vingut a mi, però clar, el que jo he sentit no té res a veure amb el que ha sentit ella, no? Jo era menuda, devia tenir, no sé, 7, 8 o 9 anys, i em van treure les rodetes petites de la bicicleta, i jo vaig agafar aquella bicicleta i vaig sortir com un coet, no? I recordo el vent a la cara, no? I la sensació de no hi ha qui em pari, puc anar on em doni la gana. Vull dir, és que ara ja soc lliure, no? Vull dir, ja no porto rodetes a la bici, podré fer el camí que em doni la gana, no? És la sensació aquesta de llibertat, no? De vitalitat. El que m'eixen, no? Una altra forma de vitalitat, de coratge, estàs dins de la virtut del coratge, sí senyora. A tota pastilla. A tota pastilla, que l'Anabel estava ralentitzada. Són dues formes diferents, sí, de sentir la vida. Molt bé. Alguna pregunta més? Hi ha una al xat de la Mar que volia preguntar quines són les fortaleses de la virtut de la justícia i si aquestes fortaleses estan implicades en la competència de treball en equip. Bé, aquestes fortaleses, pregunta clau, aquestes són les fortaleses del treball en equip, perquè la virtut de la justícia té com a components 3 fortaleses, que són la justícia pròpiament dita, que ara et diré en què consisteix, el lideratge i el treball en equip. La justícia pròpiament dita és la justícia que tu tens com a component d'un grup en el tracte amb les persones d'aquest grup. I vol dir equitat, vol dir que no et deixes anar per les teves emocions, sinó que tractes objectivament a cadascú dels membres del grup per l'objectiu que t'has establert, per la feina que han fet, pel que sigui, però sense deixar-te portar per les teves emocions. Això seria el que s'entén com a justícia. Una altra fortalesa és el lideratge. Això sabem el que és. El lideratge és la capacitat, com a lideratge positiu, que sabem que n'hi ha lideratges negatius, el lideratge com a lideratge positiu és la capacitat de guiar a les persones del grup a la consecució de l'objectiu, de guiar-les tenint en compte les seves necessitats i motivant-les sempre per aconseguir l'objectiu. I després la fortalesa del treball en equip és la fortalesa
de poder assumir els objectius de l'equip i poder treballar per aconseguir-los, no els teus objectius personals, sinó els objectius de l'equip. Per tant, aquestes 3 fortaleses que pertanyen a la virtut de la justícia són les fortaleses del projecte que ara estem presentant. El que passa és que, com veieu, totes les fortaleses estan interligades i per treballar en un equip fan falta més coses, evidentment, però aquestes serien les 3 fortaleses de la justícia. Que t'he contestat la pregunta? Sí, sí, perfectament. Gràcies, Carme. A tu. Molt bé, no sé si hi ha algú més que vulgui intervenir. De fet, ja són una mica més de les 7. Sí, són les 7 i 3 minutets. 3 minutets, sí. Bueno, si ningú més vol intervenir, jo dir-vos que per mi ha estat un plaer poder tenir aquesta estoneta amb vosaltres i poder reviure amb vosaltres moments de fortalesa, perquè són els moments de felicitat, segons el senyor Seligman. I em sembla que tenia raó, Em sembla que tenia raó. Que la felicitat s'arriba, doncs, això, exercint allò amb el que un ha nascut i ho sabem, podem saber. Per mi, per la meva part, res més. Si algú vol dir alguna cosa. Bueno, jo agrair-te, Carme. Ella està amb Covid, la Carme, i llavors agrair-li doblement el seu esforç i compromís i responsabilitat de no haver volgut canviar la data pel que suposa que la gent estava inscrita, etc. I a mi m'ha semblat molt interessant. Dintre del que tu comentes de la saviesa de poder veure la realitat des de perspectives diferents, i la curiositat, trobo que és superenriquidor veure com des de diferents models psicològics, cognitius, més científics, menys elaborats científicament perquè no ho sabem tot, però com conflueixen moltes, o sigui, com que hi ha entrades diferents però que acaben confluint en moltes coses. Un li diu necessitats des de la comunicació no violenta, d'altres li diu fortaleses o virtuts. Em sembla molt interessant. Moltes gràcies. De res, un plaer. Bueno, moltes gràcies a tothom per l'assistència i a la Carme per l'esforç d'estar aquí en les condicions en les que estava. Doncs ho donem per acabat. A reveure. Molt bé. Adéu, moltes gràcies a tothom. Moltes gràcies, Carme. Adéu. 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 Adéu.